L'Ajuntament impulsa noves visites guiades a Camprodon i Beget fins al proper mes d'octubre, oferint així sortides de forma regular. La primera visita guiada va tindre lloc el passat 1 d'abril. Aquest any 2017, des de l'Ajuntament de Camprodon, tenim una nova proposta, un nou producte turístic vinculant turisme i cultura. I bé, hem engegat una nova campanya, o una campanya de visites culturals de forma regular. En concret, l'acció es tracta de que cada dissabte a les 5 de la tarda tindrem visita cultural de Camprodon. Ho hem començat aquest mes d'abril i ho allargarem fins al mes d'octubre. Tots els caps de setmanes tindrem visita guiada, per qui s'hi vulgui apuntar, encantats. El mecanisme per apuntar-se o les inscripcions es fan aquí a l'oficina de turisme i per tant en qualsevol moment es pot venir aquí a apuntar-se o en tot cas per telèfon també es pot fer la reserva. El pagament es fa en el moment de començar la visita, són visites aproximadament d'una hora i mitja i bé, intentem posar en valor aspectes de Camprodon que a vegades sense la visita guiada ens passen desapercebuts i per tant és important refermar aquest patrimoni cultural tan important que tenim. Recalcar que la majoria de visites són el dissabte a les 5 de la tarda, però bé, en tenim algunes d'especials, algunes en moments puntuals, com pot ser la Setmana Santa, com ja ha sigut, o el mes d'agost, o cap de setmanes que hi ha algun pont, els reforcem amb més horaris o amb més visites, i bé, si es vol més detall de les visites, les tenim programades a l'Oficina de Turisme, els tenim en els mitjans digitals, i per tant, bueno, es poden consultar allà i saber exactament el dia i l'hora que es fan les visites. El punt de trobada i el punt de sortida sempre és a l'Oficina de Turisme i bé, creiem que és una bona cosa, ens complementa molt l'oferta turística, comercial, cultural que tenim a Camprodon i bé, passat aquest període en farem balanç, esperem que pugui ser positiu i l'any que ve puguem repartir aprenent dels errors i per tant millorant la proposta, però bé, creiem que era una cosa que teníem pendent, que no estava en els productes turístics que oferim i ara ja podem dir que el tenim.